pujat tota la vall de la Riera de Rissentona, Dosrius, gairebé fins a Canyamàs. A més, venim a veure avui el Tia, que Josep ja heu Job. trobat o no? Al final sí, Hola, senyor. Que està tan lluny. Les carreteres són molt bones, Hola, senyor Com Jo. esteu? Què tal? O senyor president, com t'hem de dir? Esteu al Maresme. Bueno, però depèn com vingueu. Jo, pagès de Can Gavarra, de Dosrius, o el que gestiona el Consell Comarcal en aquests moments. També. Bueno, puc parlar amb un president del Consell Comarcal que està treballant aquí amb els arbres? Això no té preu, No té preu, em fa molta il·lusió, Ostres, Albert m'ho deia... Pregunta que no va amb el documental, però què estàs fent? Perquè et veiem aquí unes tisores. D'entrada, això són arbres de Nadal, Això són avets de Nadal. Tira cap aquí una Que mica. d'entrada, al voltant dels anys 80, vàrem introduir aquest nou cultiu aquí al Maresme. Jo dic que preguntar-li al president del Consell Comarcal si existeix el Maresme és una mica bèstia. O sigui, el Maresme existeix? No en tinguis cap dubte. Val, no, que venim de gent que en té, jo te pregunto tu. Bueno. Ens vol absorbir Barcelona, sempre. Barcelona en si no tindria tanta vida, si no tingués el seu entorn, si no tingués Montserrat, si no tingués el Penedès, si no tingués a baix tot el que és el Garraf, si no tingués el Maresme. Ha de ser molt més una gran ciutat. Diguem en aquesta línia de que el Maresme i Barcelona s'integrin en una bona relació, no? Diguem. En què es visualitza aquesta relació? Home, es visualitza amb unes bones connexions amb la gran urbe, es visualitza amb una bona referència de que el Maresme és un lloc per poder anar a viure amb qualitat i després desplaçar-te a treballar a la gran ciutat. Molta gent ve aquí i diu hem canviat espai per temps. Jo penso que és un cicle, tot això. Amb la democràcia ens vàrem trobar que estava tot per fer. Ningú pot amagar que s'ha fet molt. Sí. El que passa que això és com el creixement d'una persona. Els pares no veuen mai a créixer el seu fill. En aquest full de ruta, ara, una mica el Maresme, els grans reptes, vau fer el pla aquest estratègic fins al 2015, però una mica ara, quins serien els grans reptes a 4 o 5 anys, tenint en compte que estem en un moment, lògicament, que la crisi determina força la situació, no? Jo penso que el pla estratègic ha servit molt perquè identifiquéssim quines són les línies que s'han de treballar i que tothom les sàpiga i tothom treballi en la mateixa línia. Per exemple, el pla de mobilitat aquest, que hem signat amb la Generalitat de Catalunya. No hi ha hagut cap comarca en el nostre país que hagi tingut l'entesa o la capacitat o el treball que s'ha fet amb els polítics del territori per aprovar aquest pla de mobilitat. Això és molt important. Jo recordo a vegades debats que algú deia escolta'm, els estudis diuen que hi haurà col·lapse d'aquí un temps si no fem res. I algú deia, bueno, esperem que hi hagi el col·lapse i quan hi hagi el col·lapse després farem. Però d'entrada ha sortit també una certa oposició, això us heu trobat vosaltres, al pla de mobilitat, no? Concretament el tema dels laterals. Doncs hi ha entitats que de forma molt dura, diria jo, fins i tot s'oposen, no? Argumentant que hi ha un trinxament del territori. Què és que aniríem encara amb carro i cavall o bicicleta encara? Si els estudis diuen que això quedarà col·lapsat, ho necessitem o no ho necessitem? Tothom té dret a dir-hi el seu. Què és que hem de tornar al sistema de què és qui crida més? Això acaba amb què mana el que té l'escopeta més grossa. Tu que ets pagès, tu que ets president del Consell Comarcal, a nivell productiu, més enllà dels pagesos, què pot definir també la identitat d'un territori, no? La pagesia és un percentatge baix. Ara és identitatiu, s'identifica, per exemple, ara en aquests moments amb la planta i la flor. El temps evoluciona i coses que són molt identificatives, com Mataró, que tenia la ciutat del tèxtil, ara s'ha anat transformant. Aleshores, el Maresme jo crec que per qualitat, per clima, per proximitat a una gran ciutat, ha de ser un territori de serveis. Serveis de lleure, serveis esportius. Hi ha d'haver indústria, evidentment. Hi ha d'haver indústria perquè hi ha una capacitat i hi ha una preparació de la nostra gent que té suficient calatge per poder tirar endavant. Però jo crec que ha de ser una comarca que l'hem d'enfocar que dels motors econòmics importants han de ser aquests. Si tot va bé, per aquí passarà el tren. Exactament. A Argentona hi haurà l'estació Argentona-Dosrius. Un canvi revolucionari, no? Evidentment, i això és molt important. A vegades hi ha molts amics, no, per què no veniu a viure a Dosrius? No, perquè no hi ha estació de tren. Molta gent ja ho té clar, que això és qualitat de vida, estalvi de diners, i el tren és un element bàsic. S'ha de veure la realitat del tren orbital, que aquest donarà
moltes possibilitats, jo penso moltes possibilitats. O sigui, quan es va obrir el túnel de Parpés dèiem, ostres, quina infraestructura per tot plegat, com la poca gent que passa per Parpés, i ara vés-hi allà, la quantitat de gent. O sigui, les possibilitats s'han anat obrint, t'obren la facilitat d'anar al Vallès, del Vallès cap aquí, l'intercanvi comercial. Jo penso que està ben encaminat, o sigui, tot això està ben encaminat.